Classe d'anglès. La professora busca la participació dels alumnes i n'hi ha que els costa intervenir. Maria Rico és bona estudiant, però per deixar veure tot el seu potencial ha de superar una barrera, la inseguretat. En aquest taller anomenat Basket Beat aprèn a fer-hi front. Ho fa de la mà d'altres adolescents que amb una pilota a les mans i jugant amb el ritme milloren les seves habilitats socials i modifiquen rols. Anem a intentar mirar al voltant i baixar l'ego. No sóc jo. Pot ser una altra persona i no passa res. Un és més introvertit, l'altre és més extrovertit, l'altre va amb excés d'autoestima. Regular tot això perquè el grup pugui funcionar i puguin aportar tots. Ara tinc més confiança en mi mateixa perquè m'ajuda a creure més en mi i a no parar-me tant quan la gent me mire. Per aprendre una mica a la vida, a respectar-nos entre nosaltres mateixos, també a concentrar-nos. Aquesta activitat es fa en horari lectiu perquè s'ha volgut donar la mateixa importància a aspectes de creixement personal que matèries com les llengües o les matemàtiques. Intentar acompanyar la gent en el seu procés de creixement perquè siguin més crítiques, perquè siguin més felices, perquè en definitiva puguem aprendre més tots a conviure i aprendre sols sense que ningú ens hagi d'ensenyar decidint nosaltres què volem i què no volem. No? El taller s'ha impartit aquest curs en una desena d'instituts i escoles catalanes i també en centres de salut mental i presons. Eva Pelegrí, TV3, Lleida.